El tema que anem a tractar avui és un tema de suma importància i ho és perquè quan la política apareix com un dels principals problemes de la societat és que alguna cosa no funciona bé. I això vol dir que alguna cosa cal canviar. En la meva intervenció tractaré dos àrees on el govern i l'administració han de modernitzar-se i adaptar-se a la societat. En primer lloc, em referiré a l'administració electrònica per a millorar l'eficiència i estalviar temps i preocupacions als ciutadans. I en segon lloc, i de manera més extensa, em centraré en el govern obert o l'open government, amb els seus principis, la transparència, la col·laboració i la participació. En quant a l'administració electrònica, per què la considerem important des de Compromís? Miren, l'administració electrònica facilita la vida a ciutadans i empreses, ens estalvia temps i diners. Permet una major eficiència de l'administració amb el conseqüent estalvi de recursos. I com estem? Segons l'informe de la Fundació Orange sobre serveis públics online de les diferents comunitats autònomes, els valencians ens trobem en una posició mitjana dels territoris capdavanters en esta matèria com ara Astúries, Madrid o Andalusia. Aquest informe apunta àrees on cal que es millore la possibilitat de realitzar els tràmits de manera electrònica, tràmits relacionats amb la targeta sanitària, ajudes a programes juvenils o per apertura de centres de treball són algunes de les àrees en les que cal actuar. Espero que el senyor conseller ens pugui explicar quins plans tenen en marxa per a posar-nos al capdavant en l'administració electrònica. Segons la llei 3/2010, que segurament vostè em citarà, preveu que es creï un observatori de l'administració electrònica i un consell de l'administració electrònica. Fins ara, i espere sincerament que el senyor conseller en corregisca, no tenim notícies ni de l'un ni de l'altre. Ja ho hem dit amb altres polítiques, com l'estratègia industrial. Les polítiques cal avaluar-les, perquè si no, totes queden quilos de paper gastats en plans molt ben maquetats, notes de premsa, declaracions a Canal 9, però sense solucionar els problemes de ciutadans, que és pel que estem així. En el cas de l'Open Government, no es tracta de traslladar l'administració a internet, sinó aplicar l'esperit d'internet a l'administració i el govern. Es basa en tres principis: transparència, col·laboració i participació. I començant per la transparència, la plasmació d'aquest principi en el govern està molt clar. Alliberament de dades al domini públic, facilitant la seva reutilització per tercers. Ja no estem parlant només d'una llei que garantisca que els ciutadans que ho sol·liciten puguen tindre accés a les dades, que també, sinó de facilitar de manera proactiva des de l'administració, entitats, empreses públiques, etc., tota la informació en el seu poder. A banda dels beneficis de la transparència per a la salut democràtica, que tanta falta ens fa en la nostra terra, estem davant d'una oportunitat de donar suport a nous sectors de l'economia de la informació i el coneixement. La informació reutilitzada pels infomediaris pot donar lloc al sorgiment d'aplicacions i iniciatives que generen un valor afegit. Segons un informe de la Comissió Europea, estem parlant d'un impacte econòmic a nivell estatal d'uns 2.000 milions d'euros en la creació de 45.000 llocs de treball en 10 anys vista. Per altra banda, la disponibilitat d'aquesta informació redundaria en noves línies i possibilitats d'investigació, innovació i desenvolupament, de la que es podien beneficiar no només les empreses privades, sinó també universitats i instituts tecnològics. Si ens fixem només en l'alliberament de dades, ens trobem amb tres beneficis concrets i molt importants. 1. Major transparència per a millorar la democràcia i recuperar la confiança dels ciutadans en les institucions. 2. Llocs de treball de qualitat amb la millor garantia per a eixir de la crisi. I 3. Impuls a la investigació, al desenvolupament i a la innovació per assentar les bases d'un model econòmic de creixement sostenible. Per tot això, espere, senyor conseller, que ens anunci així una data concreta per a l'alliberament de dades. El tràmit és tan senzill com una ordre del Consell a l'empar de la llei estatal 37/2007 i de les directives de la Comissió Europea amb un calendari de treball pautat i definit per a totes les conselleries i organismes de la Generalitat.
El segon valor de l'Open Government, que té a veure amb la col·laboració, una col·laboració des de l'administració amb els ciutadans, amb els agents socials, organitzacions no governamentals, amb altres administracions i també, i això és molt important, amb els membres de la pròpia administració. Un govern obert ha de saber operar en xarxa amb altres administracions i posar en el centre de l'atenció al ciutadà. Adaptar-se a les necessitats dels ciutadans i no esperar que el ciutadà s'adapti a organismes, reglaments i rigideses de l'administració. Un govern obert ha de saber implicar els agents socials i afectats en l'elaboració de les polítiques. No per a fer-se la foto, sinó des del convenciment que després d'un procés de col·laboració obert i sincer s'obté un millor resultat, unes millors polítiques públiques i es facilita la seva implantació. Un govern obert, a més, ha de saber aprofitar el coneixement que existeix dins de la pròpia administració. En altres llocs del món tenen una gran importància i es coneixen com a emprenedors, és a dir, persones que des de dins de les organitzacions impulsen canvis, iniciatives, idees per a millorar el funcionament i l'atenció als ciutadans. En l'administració, la sanitat, l'educació, la investigació. A ells, a tots aquests grans professionals, un govern obert no els aïlla, els implica. Un govern obert no els baixa el sou, els valora. I finalment, un govern obert no els denigra, els escolta. I finalment, i ja vaig acabant, i molt lligat a l'anterior, trobem el principi de la participació. Quin és l'ideal de la participació d'un govern obert? Podem començar pel que no és. No és una simple adreça de correu electrònic on centenars de correus queden sense resposta. No és una enquesta que després es guarda en un caixó. I evidentment no és rebutjar les ILPs, les iniciatives legislatives populars que arriben a aquesta cambra amb el suport de milers de signatures. Així és com vostès entenen la participació i no és res d'això. La participació en un govern obert no és només que els ciutadans contesten les qüestions que es plantegen des del govern, sinó que la ciutadania pugui plantejar les seves pròpies preguntes. Existeixen molts exemples on això és possible. Ens podem anar tan lluny com Nova Zelanda o els Estats Units, o tan a prop com el País Basc i Navarra. Iniciatives com We the People als Estats Units, o Irekia en el cas d'Euskadi, on es permet que la participació permanent de la ciutadania i amb el seguiment posterior i resposta per part de l'administració. Eixos han de ser, al nostre entendre, els models cap on hem de caminar. Però no confiem a tenor de les actuacions del seu govern en les últimes legislatures amb un entrebancament continu de la participació ciutadana, ja siga als consells escolars, consell rector de l'IBAT, detalls en associacionisme i projectes de participació, etc. Vaja, que si ens guiem pels fets, res no ens encoratja a pensar que van a canviar alguna cosa. Com a conclusió, com haurà pogut comprovar, senyor conseller, estem davant d'una gran oportunitat. I els anuncia que des de Compromís presentarem una moció per a instar al Consell a posar-se a treballar i fer del nostre un govern obert. Com han vist, són iniciatives barates que milloren l'eficiència, estalvien recursos i generen creixement en els sectors més dinàmics i innovadors de la nostra economia. I sobretot, són iniciatives que milloren la nostra democràcia, la fan més pròxima i útil al ciutadà.